Bon dia, benvinguts. Salutacions des de Martorell, salutacions des del Torrent de Llops, amb una matinal amb molta sol avui aquí a Martorell, a punt, un dia perfecte per viure les semifinals de la divisió d'honor catalana. Vueling avui, els 4 primers classificats de la fase regular es veuen les cares per guanyar-se un lloc a la final de la setmana vinent a la Foixarda. Avui us explicarem les semifinals, 2 partidassos que viurem, com sempre, amb el nostre rúpier de referència, amb Francesc Gómez. Francesc, benvingut. Hola Jordi, què tal? Com anem? Avui, perfecte, avui un autèntic partidàs. Aquí estem veient ara mateix aquest quadre de com ha anat tot plegat. Ja vam tenir la setmana passada els quarts de final, amb victòria del seu 19-13 davant del Químic. Avui, doncs, el Barça també va aconseguir, el Barça Blau va aconseguir guanyar 35-21 al Tarragona. Avui tindrem, ara a les 11, aquest Gòtics seu i després, més tard, a la 1, el Sitges Barça. 2 partidassos avui, sense cap mena de dubte aquí a Martorell. Sí, sens dubte. El primer, el segon, el tercer i el quart jugaran avui, separats el primer i el quart només per 3 punts. Per tant, és d'esperar que veiem dos partits molt equilibrats. Molta igualtat en aquesta divisió d'honor catalana Vueling, i a peu de camp, de seguida anirem repassant tot el que ha donat de si aquesta temporada i com han anat aquests quarts de final i com es presenten les semifinals. Abans, però, saludem a Víctor García, company d'Esplugues TV, que el teníem aquí a peu de camp per viure aquest partidàs. Víctor, benvingut. Hola, què tal? Bon dia. Avui un dia perfecte. Fa una mica de vent, però de moment sembla que el temps està aguantant. Estàvem patint per la climatologia, però de moment llueix el sol, tot i que hi ha forces núvols, i esperem que ens acompanyi en un partit on està a punt de començar, els jugadors preparats, uns Gòtics i seu, el derbi barceloní, un apassionant derbi barceloní, entre aquest segon i tercer classificat en Lliga, que es jugaran aquest primer bitllet per a la gran final que es disputarà la setmana que ve. Precisament al vestidor de Gòtics hem pogut entrar fa ben poquets minuts per viure de molt a prop els minuts previs a l'arrencada d'aquesta primera semifinal. Ho veiem. Siento de cabreo, porque estáis aquí representando la camiseta, el sudor, el orgullo, la sangre de las que la han llevado y las que han sufrido. La sangre es azul. Com sempre, aquestes arengues brutals abans de començar el partit, quan veiem que ja salten els 2 conjunts aquí al Torrent de Llops, aquí a Martorell, per viure aquesta primera semifinal. Apreta l'afició molt nombrosa de Gòtics que ha vingut fins aquí a Martorell. També hi ha aficionats del seu, òbviament, i nosaltres anem a repassar les alineacions pel partit d'avui. Començarem pel seu, el 15, que presenta el Luis Suárez. Per part de la primera línia, Carles Álvarez, Gerard Estanyol de talonador, també Pilar, Santi Torres, segona línia per Carlos García i Enric González, 6 i 7, Liam Farrell i Albert Pedro Botet, octau, Carlos Pedro Botet, amb el número 9, Maxim Ruiz, de 10 d'obertura, Francisco García, i en parlarem del recital que va fer a quarts de final amb Francisco García, a la Joao Paiva i Eric Alzina, Joao Paiva i Aaron Michael, en Guillermo Parlade i Eric Alzina de centres, l'Arrier, en Nil Farrell. Per part del Gòtics, amb un partit que està a punt de començar, amb el número 1, Francisco Ligero, 2 per Cristian Payet, Ramon Tarragó, també de número 3, segona línia Santi Pérez i Martí Presas, flanquers Andreu Carbonell i Màrius Principal, octau Ignasi Carbonell, amb el 19 Sergi Vilajosana, amb el 10 d'obertura Pierre Combs, ales Víctor Amorox i Albert Vilajosana, Rafa Nogales i Gabriel Nogales de centres, i Arrier Ramon Díaz. Aquests són els homes a punt de començar el partit, servirà de centre el seu, i partidàs, de fet, els col·legiats, si et sembla, Francesc, a punt de dir de seguida donar la primera ordre perquè pugui servir de centre el seu possessió per l'equip de blau. La guanya Gòtics. Sí, els àrbitres, l'àrbitre principal és Vincent Panaviers i els indies són el Josué García i l'Isaac Pujol. Veurem què tal aquesta... com ho tenen els àrbitres en el partit d'avui. Primer rack, nova fase, torna a moure'l al seu, intentant avançar metres, intentant guanyar els primers metres del partit. Contra Francisco García, movent-la, canviant, l'ha tocat,
I és Avant. possessió. De nou per Gòtics, i davant del seu, per cert, un partit que podeu seguir a través de la vostra televisió local, o si no, allà on estigueu, a través del Xala, amb la màxima qualitat, i a més, com dèiem, a través de l'smartphone, a través de la tablet, a través també de l'ordinador. A més, si us inscriviu ara, amb el codi RugbyXala tindreu un mes d'accés gratuït per tots els continguts, no només per viure aquesta semifinal i la final de la setmana vinent, sinó també els quarts de final. Primera melé que tenim ja, Francesc, aquí al Torrent de Llops. Doncs, com sol ser habitual, les primeres melés s'han de repetir, i hem vist aquí els pesos amb un Gòtics que li treu 80 quilos de pes al seu, 714 pel seu i 794 quilos pel Gòtics, però no ens deixem enganyar perquè als quarts de final de la setmana passada, per exemple, el Tarragona superava en pes la melé del Barça, i tot i així la melé del Barça va escombrar la del Tarragona. És a dir, que a vegades és més important, no a vegades, gairebé sempre és més important la tècnica que no pas el pes. I tant, i tant. Introducció per Gòtics, possessió, primera possessió i patada endavant per guanyar metres. Del Gòtics molt centrada, ha guanyat fàcil la riera de seu, en Neil Farrell, avançant metres, compte que comença a jugar, patada a seguir, sortit fora a Tuix, intentant guanyar metres, primers minuts on ha pogut córrer el seu. Sí, sobretot és interessant. Mira, una tuix ràpida, el Gòtics que soluciona un dels problemes que vam veure l'altre dia, que són les tuixes per part de tots 4 equips, i avui que fa bastant bé aquí a Torrent de Llops serà important veure com ho solucionen els equips. La ria de seu que intenta treure la bola de l'oval del camp, però se n'han sortit. Fora de joc del jugador del Gòtics, i veiem com de seguida, sobretot el Gòtics, inclús en la seva 40, decideix xutar. No arriscarà avui el Gòtics, crec que a la primera semifinal veurem un partit bastant tàctic on cap dels dos equips voldrà arriscar més del necessari. Es coneixen molt, aquests dos equips, es respecten molt l'un a l'altre i saben que qualsevol regal, qualsevol concessió és Canviem la pilota, canviem la pilota. Aniran amb peus de plom. Problemes amb l'oval. Bueno, sí, és un alza. Donant canviar la pilota, però serviran. Carles Álvarez la guanya, la manté seu, Francisco García fent jugar, se li ha escapat. Se li ha escapat la possessió a seu. I el Gòtics que a la primera que pot ja avisa que avui és un avís de la tercera línia cap al número 10 del seu. Avui no jugaràs còmode. Avui et costarà si vols fer-nos un strip. I ja ho hem vist, la primera ja ha anat al terra. Sí, de fet ho va intentar el Químic també, d'intimidar, per dir-ho així, el número 10 del CEU, i no va ser capaç. Vam veure un parell de retardats del Guillem Masas que el va caçar, un molt bon tercera línia, però tot i així el 10 del CEU, Francisco García, és un jugador molt experimentat, que juga a bon nivell a Argentina i està acostumat a rebre. Nova introducció, el servei de Tuix, la guanya, la manté seu, intentant guanyar metres, l'Enric González. Contra el RAC, hi haurà nova fase. Junt barceloní, torna a jugar, intenta guanyar metres, que bé l'ha parat aquí. Gòtics, mantindrà però la possessió, encara el seu, jugant, Pedro Botet. Bola de nou cap a fora, rebut abans per un avant. Capità? Mele? I no a Mele. Veiem que l'Andreu Carbonell demanava a Mele, el capità del Gòtics, que ha sigut el que li ha fet aquest pecatge retardat al Francisco García. L'Andreu Carbonell, que és l'ànima, l'esperit d'aquest equip, des del número 6, des de la tercera línia, amb molta agressivitat, molt placador, jugador incansable que tira endavant. 27! Tant la Mele, introduirà de nou en Sergi Vilajosana, la guanya, se n'en surt, Gòtics, al terra, nova fase, muntant el RAC, a la compte que la vol guanyar i la guanya bé, molt bé el seu, i endavant, i va Santi Torres, nova fase, Màxim Ruiz enrere, Francisco García intentant sortir-se, en què bé ha marxat, Enric González guanya molts metres, no acaba de deixar-la, intenta parar el Gòtics, pràcticament
el moment en què Seu ha estat més endavant, més a prop de la línia de marca, i torna de nou, nova fase. De nou, Francisco García canviant a la banda. Compte, marxant, enganxadeta a la línia de Cal, és pràcticament sobre la línia. L'ha aconseguit parar. Es posaven les mans al cap els integrants de la banqueta del Seu, que ja ho veien fet. I una de les claus d'aquest partit, l'hem vist en aquests primers 6 minuts, és que el Francisco García no tingui espai per pensar, perquè és un jugador que sobretot el que fa és fer millors els seus companys. Sempre troba la millor opció en la passada. I els jugadors del Zeus, el sistema d'atac està muntat en base a... Al voltant seu, està clar. Al voltant d'ells, com ha de ser, Sí, sí. Aprofitar un jugador així. Perfecte. Ok, molt bé. Ok, perfecte. Serà servei de Tuix. De nou, pel Seu, molt a prop. La guanya Gòtics, finalment. Se la treu de sobre, patada endavant, acabarà de sortir al terreny de joc. La guanya de nou el Seu, mirant de guanyar molts metres. Puja Joao Paiva, pel terra, nova fase. I en terreny de joc de Gòtics, atacant el Seu. Ho van intentant. De nou, van al terra, munten de nou el rack. Se n'en surt, a punt d'escapar-se d'aquí. L'Oval. Nova fase i torna el Seu. Francisco García no acaba de treure la sí, la deixa cap al seu arrier. Neil Farrell avançant, aturant com pot el Gòtics. En Neil Farrell tornarà a començar el Seu. Francisco García servint, ja l'Espanyol. La possessió fora. Avant o Tuix? Doncs monòleg, de moment, del Seu, tancant el Gòtics al seu camp. El Gòtics, que és un bon equip en defensa. El Gòtics és un equip bastant equilibrat. Ha acabat segon a la Lliga regular, a només 2 punts dels Sitges, i amb només un punt més que el Seu i el Barça. Per tant, pràcticament podem dir que són 4 equips que han fet una temporada bastant similar. El Seu i el Barça han perdut 2 partits cada un, el Gòtics només n'ha perdut un, i els Sitges n'han empatat un. És a dir, que estan tots allà ben empatadets. Molt nivell en aquestes semifinals de la divisió d'honor catalana. Vueling, amb el servei de Tuix, ha guanyat, munta el molt, Gòtics va al terra, guanya la possessió el Gòtics, avançant, compte aquí, ha anat amb tot, Santi Pérez, segueix jugant l'octau, i va Ignasi Carbonell, cara possessió per Gòtics, i compte que s'ha fet mal, està al terra en Carles Álvarez, jugador del Seu, aquí el veiem, capità de Seu, que està molt tocat. Està aquí, Blau, Es queixa un cop al costat, veiem té les mans aquí a la zona de les costelles. Sí, espera. Veurem si es pot recuperar, esperem que es recuperi. Capità, estarà aquí el cop de castig, Vale? Aquí, sí, estem esperant a que surti. Víctor, tu que tens més a prop les banquetes, comenta'ns com estan els del Seu, com estan els de Gòtics. De moment una mica expectants en aquests primers minuts. Ara entraven les assistències mèdiques per atendre el jugador i tot expectant. La jugada una mica de més perill ha sigut pel Seu, que ho han vist molt a prop des dels integrants de la banqueta, però de moment tranquil·litat entre les dues banquetes, expectants davant aquests primers minuts de joc, 8 i mig ja que portem. Recordeu, Rugby en Joc a través de Twitter per comentar el partit amb nosaltres. Hashtag Rugby en Joc, Rugby amb I llatina, no ens equivoquem, i de moment el joc aquí aturat mentre intenta aixecar-se o aconsegueix Carles Álvarez. I com dèiem, parlant d'aquesta igualtat entre els equips, mirem una mica les estadístiques. El Seu és el millor atac de la Lliga, que ha fet gairebé 100 punts més que el Gòtics. És el Seu, ja t'ho diré, és la quarta millor defensa, i en canvi el Gòtics, la gran virtut del Gòtics és que sap jugar als finals ajustats, perquè és tot just el quart millor atac i la cinquena millor defensa, i tot i així ha acabat segon. És a dir que una de les virtuts del Gòtics és que els finals que estan ajustats sap com resoldre'ls. Doncs serà important veure com va avançant el partit aquesta semifinal.
I suposo que és el que intentarà evitar Seu, no? Que s'arribi amb un partit ajustat al final dels 80. Espera. Sí, i més a més tenint en compte el precedent de la jornada 7, que es van enfrontar els dos equips, que va ser un resultat de Seu 20, Gòtics 22. Si no recordo malament, amb un assaig a l'última jugada del Gòtics. O sigui que és d'esperar que avui veiem un partit similar. Quedem. Ha guanyat la Tuix. Gòtics, a prop. Abans ho dèiem, potser el Seu s'havia apropat més a la zona de marca del Gòtics, però ara el Gòtics està allà a prop. Avança molt. Està bé. És el primer. Va! Hasta dentro! Uno! És igual, chicos. Espera. És el primer. Encara cap dels equips ha No podem parlar? tingut marca. El Gòtics que li torna el favor al Seu, el Seu en aquella Tuix que havia tingut allà 5 de la marca Gòtica, ara el Gòtics tenia una situació similar i tampoc ha sabut resoldre-la. Hi haurà una introducció a la Melé. Per part de Seu. Empenta, que bèstia aquí Gòtics, ha aconseguit en sortir-se'n, però el Seu. Quina facilitat a guanyar metres, que han sortit, però finalment el Seu, intentant sortir de la seva zona de 22. La pilota endavant, cau amb neu, no acaba de controlar Seu, guanya de nou el Gòtics, va al terra, Martí Presas, la serveix, torna a jugar Sergi Vilajosana. Ventaja acabado. La nova fase. Compte, la passada és bona, no? La guanya de nou el Seu, recupera en Joao Paiva. Joao Paiva que ja va demostrar ser un alè molt segur i molt poderós en el primer quart de final. A la contra se l'endú Francisco García, enganxat a la línia de cal, al terra. Avant. Déu davant. I a la compte que se les tenen, Ja està. Lleuen avant. Davant. L'àrbitre que rebobina, tira enrere. És que a part de ser una semifinal que t'està jugant el bitllet per ser el partit que tothom vol jugar, a més és un derbi barceloní. Són dos equips amb molta història, que porten molts anys jugant, enfrontant-se l'un contra l'altre, i hi ha rivalitats tant a nivell individual com a nivell col·lectiu que No empujáis antes, ja ¿vale? està bé, que li donen més salsa al partit. I la Una mica més de morbo. intensitat que també s'està traslladant a la grada, que a poc s'està activant. Havia començat una mica dormida, però aquí a Martorell estem vivint un gran ambient. Ara compta guanyar Gòtics, avancen metres, aconsegueixen parar-lo, els de Seu, va avançant, però en Rafa Nogales va al terra, continua atacant Gòtics, a punt d'escapar-se-li amb Pierre Coms, l'oval, Sergi Vilajosana, servint, mirant de guanyar metres, compta Cristian Payet, pel centre, jugant de moment Gòtics, veurem quan canvia el joc, ara sembla que ho pot fer, la patada, la guanyarà, finalment serà per Seu. L'estratègia del Gòtics és clara, és 22. buscar l'esquena dels tres de darrere del Seu. Sempre que vegin espai forat, és xutar la pilota. És a dir, constantment portar el perill al camp rival, inclús dins del camp rival. Compte que hi ha un jugador al terra, és en el número 18 de Seu, Carlos Pedro Botet, que està al terra amb problemes a la cuixa. Què ha passat? Està sent un partit molt i molt intens. Partit igualat, com ho va ser el darrer precedent de la jornada 7, en aquest cas amb més puntuació, 20-22, se'l van dur Gòtics, en aquest cas, al derbi. Ara veiem com estan assistint Vale, t'hem parat ara, en Carlos Pedro Botet, i escoltàvem l'àrbitre dir que està el temps parat i de moment esperant que es recuperi el jugador de Seu. Hem vist aquell atac de Seu que s'ha apropat molt a la línia de marca, però sembla que el Gòtics està reaccionant, no? Està entrant en partit, està començant a guanyar metres, s'està jugant ara en aquests darrers minuts més en camp de Seu, igualant-se tot plegat. El Gòtics és un equip molt ordenat, és a dir, no confia en l'inspiració d'un jugador, sinó que tenen un sistema molt marcat, a vegades inclús massa, el propi entrenador Jordi Villalante a vegades diu que a vegades són massa ordenats, es cenyeixen massa del sistema, i el que fa és que no comet errades, és a dir,
veurem a priori poques concessions del Gòtics, que al revés, que el que farà és buscar les errades del seu, amb aquestes puntades de peu, tenen el vent a favor, per tant, és una bona estratègia. La primera part xutar molt, i veurem si són en defensa, si poden contenir durant 80 minuts el perillós atac del seu. Ara hem vist aquí el vent, amb aquest llançament de Francisco García, que li ha costat creuar, venir al mig del camp, se l'ha deixat enrere. Compte ara, la recuperació, passava per allà Francisco García. L'havia tocat un altre per això. Ja estava la jugada invalidada. Sí, aquí. Però compte que la recuperació era molt i molt bona. Un dels grans protagonistes dels quarts de final, i el tenim, Francisco García. Sí, de fet, la primera marca dels quarts de final entre el seu i el Químic va ser seva, de Francisco García, a una intercepció dins de la seva línia 22 que va recórrer tot el camp fins a assajar. O sigui que cal estar molt atent. Ja està, disponible. Ara compta la recuperació, torno seu. Juga la Melé. Han girat. La Melé marca el col·legiat. Serà possessió de nou per seu. Ja veiem amb Francisco García mirant de guanyar metres. De moment el taló d'Aquil·les del Gòtics, que són els cops de càstig. Ja n'ha comès 4, només 13 minuts, i potser són masses ja. Haurem d'anar en compte perquè ja hem vist en altres partits com els col·legiats van posant fil a l'agulla per mirar d'aturar això. Sí. Ensenyant sancions. Veurem què passa. Servei de tuix. Sí, especialment el Tito Donadio en el quart de final de la setmana passada, en el Barça-Tarragona, va ser molt estricte en aquest sentit i li va mostrar targeta groga al Tarragona. Ha guanyat la tuix aquí. El seu, compta, la intercepció, bé, apareixent per allà, Francisco García, servint, canviant cap a la banda. Ara està molt agrupat aquí el Gòtics, li està costant en sortir-se a Seu, que munta una nova fase, torna a començar. Està enrere, compta, i no ha acabat d'atrapar-la en Guillermo Parlade. Avant, no hi ha avantatge. Ho hem escoltat claríssimament, calma, Seu, calma. Tenim a Luis Suárez, que està aquí a dalt, a la grada. No el deixen baixar i el tenim a dalt donant les indicacions al seu equip. Guardem estabilitat. Això no pot ser, per moment no va saber les meres. Des de dalt, mirant... Veiem millor tot el que passa sobre el terreny de joc. Sí, la majoria d'entrenadors, si poden, es situen en una posició elevada per veure més bé la situació, la posició i la situació i les errades del seu equip en el camp. T'hem parat. Paren de nou el temps, sembla que el jugador del seu torna a tenir problemes. Sembla que és una lent de contacte. Una lent de contacte. Fa tota la pinta que l'ha perduda, o que se l'ha caigut. Està parat allà al centre. Mira, ja està. Solucionat. Solucionat era en Joao Paiva. Vinga. Ara aquí una òptica hagués entrat perfecta com a patrocinador. Sí, sí. Aquesta pausa la patrocina X. Es manté el sol aquí al torrent de Llops, que ara 20! Sense 7! El marcador amb 0-0. Introducció de Seu, compte que segueix empantant. Gòtics se l'endú però Seu, mirant de trencar. Ara en Michael al terra. Nova fase, torna a començar Seu. Endarrere, vinga, guanyar el metres pel centre. D'aquí com se n'han sortit Liam Farrell. D'aquest placatge, Francisco García mirant de fer jugar els seus homes. Sense mans! Al terra, nova fase. Tornen a muntar el rack, torna a començar Seu. Mirant de canviar el joc cap a la banda esquerra, compta, va al terra, acaben de deixar l'Oval. Aculant bé el Seu. El Químics, ara se li ha escapat la possessió. A Gerard Espanyol. Serà per Gòtics. Molt bé la defensa del Gòtics, que no està deixant els forats. És a dir, avui el número 10 potser no té tant espai, però segueix tenint temps i espai per pensar, però la pressió del Gòtics és molt bona per ofegar les possibles opcions dels atacants del Seu. I ha provocat varis avanços. Al final no estàs ofegant el passador, sinó els receptors d'aquestes passades que tenen seriosos problemes per avançar metres.
Exacte, la defensa avui del... O sigui, per anul·lar el 10 no és només que el 10 contrari pugi bé, sinó que tota la línia defensiva ha de pujar. Compte la possessió. L'ha guanyat. La té Gòtic. Possessió per Seu. Passo d'aquest costat. Ha sigut escoltar com animava l'afició de Seu. Ha passat just a sota aquesta acció. Tenen el seu equip. I el mateix que hem dit pel Gòtic serveix pel Seu. De moment, claríssimament, les defenses s'estan imposant els atacs i estan provocant moltes errades en les passades, perquè ja és la setena melé que veiem al partit. Podem escoltar a l'afició dels Gòtics. Crouch! Ball! Animant molt bé Gòtic. Abans. Entreu abans. Falta en aquesta melé. Vinga. Serà possessió de nou per Gòtic. Falta de Seu. Al final potser aquests quilos, amb el pas del temps, van fer que guanyin més en aquest tipus d'accions. Sí, avui troben a faltar també el primera línia de la setmana passada, el Manuel Borbón, que és la primera línia més experimentat de l'equip, un jugador que les ha vistes de tots colors i avui doncs, en un partit tan important se'l troba a faltar Melé. Ara compta Valterra, la Rien, Nil Farrell, de Seu, guanyat bé l'Oval, però ara se n'ha de sortir d'aquí. Equip de Seu, compta Francisco García. Con el pie. Ha anat al terra, marcant territori aquí Gòtics. Capità. I ara... 5 cops de càstig en 20 minuts, sisplau. Ja està. Animant bé aquí. Sí. Mirant de parar aquests cops de càstig que comentàvem que estava fent Gòtics. Sí, que avisa el nostre traïdor, i si el proper cop de càstig es produeix en els següents 5 minuts, més o menys, potser li caurà una targeta groga al conjunt Gòtic. No, seguim. Mentrestant s'està recuperant Francisco García. I aprofitem aquesta petita aturada per parlar amb l'entrenador del Seu, amb Luis Suárez. Luis, ¿cómo estás viendo el partido? Bueno, de momento muy interrumpido, hay muchos errores de manos que hace que el partido sea interrumpido y a nosotros nos conviene un juego un poco más dinámico, pero bueno, intentaremos. Estos primeros minutos siempre son un poco entre los nervios y demás, se hace cortado. Un partido muy igualado, de momento no se ha movido el marcador todavía. No, es lo que digo, ha habido muchos errores de los dos lados que hace que no se puedan encadenar jugadas, que es donde vienen los puntos. Imagino que la tensión de este tipo de partidos tan importantes afecta también a los jugadores. Por supuesto, sí, claramente es la tensión, pero bueno, poco a poco se irán soltando, esperemos. Muchas gracias. A ti. Les paraules de l'entrenador de Seu. Ja ho hem escoltat, a veure si pels interessos de Seu prefereix un joc més dinàmic. Gòtics, però, està sabent molt bé a què jugar. Sí, és que el Seu, quan ataca perillositat, és quan pot córrer, quan té espais. Mira, ara ho veiem. Sí. Ara han mogut molt ràpid. L'Oval. Pel terra allà, el jugador de Seu. Ara ho hem vist, quan té espai, el seu crea perill. En canvi, el Gòtics, aquest tipus d'enfrontament més trebat, més aspre, potser, ja li està bé. Ja ells estan còmodes amb això i al final tot s'hi val, El tema és ser a la fuixar del dissabte que ve. I tant, és el que compta i per tant veurem qui se n'acaba en sortint, qui acaba imposant el seu joc. Compta que se l'endú Gòtics amb aquest servei de Tuix. Martí Presas al terra, nova fase. Torna a jugar Gòtics, mirant de creuar la divisòria. Compta el llançament aquí, la guanyarà Seu. Se l'endú, no, se l'ha acabat enduent finalment Gòtics. Pràcticament sobre la línia de Tuix. No surt. Nou possessió per Gòtics. Està aquí. Possessió per Gòtics. Veurem el vent aquest que no fluixa, aquí a Torrent de Llops, aquí a Martorell. També és important, si la primera meitat acaba empatada o amb molt poc avantatge pel Gòtics, o inclús avantatge pel Seu, a la segona meitat el Seu ho tindrà molt a favor, perquè el vent ja no li bufarà en contra, i per tant
és bastant important arribar a la mitja part en un partit equilibrat per la moral i per dir, nois, hem estat 40 minuts amb el vent en contra, hem jugat molt bé, ara és el moment d'atacar. Ara toca acabar de fer bona aquesta avantatge, o semiavantatge que has aconseguit a la primera meitat. Servei de Tuix, de nou per Gòtics. Veurem si l'acaben guanyant, doncs sí, se l'endú. Cristian Payet, Valterra. Sense mans! Talonador de Gòtics, nova fase. És el placador. Situació de nou per Gòtics. Placador. Què passa? Alguns marquen pals. Doncs sí, tindrem llançament a pals. Doncs primer Sí. Aquí. moment important, aquí al Torrent de Llops. Ramon Díaz que la col·loca i veurem, òbviament, amb el vent a favor. És una distància que pot assumir el jugador de Gòtics. Sí, amb el vent a favor és més saber si hi ha vent lateral també, que és el que podria afectar el jugador des d'aquí. No s'aprecia, però en principi una patada bastant còmoda. Silenci aquí a Martorell. El llançament cap dins. Llançament cap dins de Ramon Díaz. Doncs 3-0, s'avança Gòtics. Obre la llauna aquí a Martorell. Gòtics de moment que es posa per davant. Bon llançament. Sí, i aprofitar... Això és el que se'n diu, aprofitar al màxim les teves oportunitats en un partit, perquè han entrat una vegada a la línia 22 rival, amb prou feines han entrat al camp rival i tot i així estan guanyant 3-0. Sí, han aprofitat, com dèiem, el factor vent per buscar pals i per mirar de posar-se per davant. Veurem ara la reacció, si continua seu com fins ara, mirant de buscar els espais, mirant de trobar espais amb una defensa que realment no li deixa que tingui aquest moviment de bola. Se l'endú Gòtics. El terra la guanya encara el conjunt de blau marí. Patada endavant. Se l'endú seu, la recupera, compta que pot córrer, la puja Nil Farrell, va al terra i ha creuat la divisòria i torna. No, el set no. Acció de nou per Gòtics. Aquí se n'ha anat sol a la guerra el Màxim Ruiz, el mig de meler del seu, que ha comès una errada que a vegades passa, que és que el mig de meler aixeca la pilota abans de saber què farà amb ella. Abans la posició de mig de meler segurament és de les més complicades en un equip de rugby, perquè ho has de tenir tot controlat. Mentre estàs corrent cap a on preveus que caurà el teu company, has de mirar quins companys tens al costat, a on la passaràs, si te la quedaràs tu, has de llegir la defensa, és difícil. Aquí. Compte que l'ha recuperat Gòtics, i està a la 22 contrària. Intenta jugar, mirant de guanyar, compte aquí, servint ràpid. Passa davant. Provant l'offload. Hi ha hagut avant. Vamos ahora, Ramon. Hi haurà nova melee. Ja pràcticament entrant a darrer quart d'hora. Ha estat el darrer quart d'hora, aquesta primera meitat. Aixequeu el pie només quan la pilota és a dins, ok? Vinga. Crouch! Bind! Set! La melee de Gòtics, se l'endú per el seu. Gòtics que intenta recuperar-la. Aquí? Serà possessió, però per seu. Atrás, vale? Ok. Francisco García se la treu de sobre. Li costa guanyar metres amb aquests llançaments. A seu, avança metres, Carles Álvarez. Al terra, recupera. Compte que recupera Gòtics i torna. Sergi Vilajosana. I han de canviar, tocant cap a Ignasi Carbonell. Nova fase.
mirant de canviar el joc, mirant de moure-la d'esquerra a dreta, mirant de trobar l'espai. Se li ha escapat, se l'acaba enduent, compta la patada a seguir, intenta arribar-hi com pot el jugador Víctor Amorux. Serà possessió per seu. Sí, crec que el Gòtics potser està abusant massa del recurs del xut, perquè justament si tens el vent a favor has de ser un molt bon xutador de dins del camp del rival, que no surti per fora. Avança metre seu. Francisco García tocant, canviant cap a la dreta el seu atac, compta a punt de perdre-la. Avant. Ja ha hagut avant. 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 Mire. I de nou Melé. Al final, Gòtics veu que amb el pas dels minuts que cop avançar més metres quan introdueixen l'oval i vol aprofitar. Sí, però van passant els minuts i no guanyen avantatge, no aprofiten aquest vent, i a la segona meitat el peu de Francisco García amb el vent a favor pot ser decisiu. Escolta'm, o escoltes els comandaments? L'afició de Gòtics ara és qui més es fa sentir i l'escoltem amb els seus crits i els seus càntics. Ara mirant de tornar a col·locar aquesta Melé. Hi ha hagut un nou avís per seu. I la Susana que introdueix, de perdre-la. Ara sí, la guanya, se l'endú. Gòtics, relliscat aquí, Ignasi Carbonell. Continua, però, sent possessió pel Gòtics. Valterra contra el rang, nova fase. Enrere, contra aquí, que bé ho ha fet. En Pierre Coms, la guanya seu. Movent, banda dreta, avançant metres. Víctor Amorux, Valterra. La presenta, punt de guanyar seu. I ningú ha anat, en aquest rack. No, Han acabat d'acompanyar amb en Víctor. La bola encara és possessió per Gòtics. Valterra, Cristian Payet. I torna, va amb tot. Avança Santi Pérez. Valterra, nova fase. Ara la patada endavant. Sergi Vilajosana. I la guanyarà seu. Comentaves abans, aquests llançaments que sembla que van per ningú. Sí, és més confiar en que l'equip rival s'equivoqui, com ara ha passat, per exemple, aquesta punta de peu del mig de Melé, que no ha sortit fora i té l'opció de contraatac, però clar, és molt esperat. Compte ara aquí, en Ramon Tarragó. Ha guanyat molts metres i torna. Gòtics molt a prop. Els moments, les jugades que amb més minuts ha estat atacant i més a prop de la línia de marca. Doncs jo crec que el Gòtics no hauria de deixar de xutar, com a mínim provar-ho en aquests darrers 10 minuts, de debò, perquè quan està movent la pilota ho està fent amb bastant criteri i està posant en certs problemes a la defensa del seu, i sistemàticament cada 2 o 3 fases xutar, si sempre van al mateix, ja no sorprens, i segon que les puntades de peu tampoc t'estan donant efecte, perquè el back 3, els 2 alers i el 15 del seu estan molt segurs. I entra Antoine Bourbon pel seu. Entra Antoine Bourbon i marxa amb el número 18, en Carlos Pedro Botet. Doncs una baixa important pel seu, el Carlos Pedro Botet, que també tira endavant la tercera línia barcelonina, jugador molt placador. I ara aquí com s'ha enfonsat aquesta Melé. I serà possessió per seu. A veure. Si deixo jugar, cap problema. Molt perillós, això. Sí. Pirat. Ara, cop de càstig del Gòtics en la Melé, que bastant, si és provocat, és a dir, si voluntàriament la primera línia del Gòtics, que és difícil de dir, ha tirat la Melé al terra, bastant innecessari, perquè les Melés estan anant els han posat rodetes a la Melé del seu, estan anant sempre enrere les Melés del seu.
i tot just aquí si pressionaves tenies l'opció de recuperar pilota o inclús provocar un cop de càstig que el tenies davant de mans. Sí, estaves en una posició ideal. Introduirà Carles Álvarez, se l'endú Seu, Gerard Espanyol, al terra, presenta. No, sin manos, rojo, rojo. Vale, està guanyada. Mira, l'ha guanyat, se l'ha acabat enduent de nou Gòtics. Torna a començar, mirant d'avançar metres, Pierre Combs, que bé ho ha fet, no acaba de deixar-la, continua avançant per molts metres, ara sí, va al terra, l'han parat. Nova fase, i torna Gòtics. Ara, quin placatge, com l'han aturat allà el jugador de Gòtics, i torna, l'equip barceloní, avança, Santi Pérez, tant el molt Valterra, que serà possessió de Gòtics. No. I pam, per davant, mirant de guanyar, l'han aturat, i de quina manera. Presenta, mira de guanyar-la, Gòtics se l'endú, de nou, Pierre Combs, canviant el joc de dreta a esquerra, no acaba de deixar-la, avança metres, puja en Gabriel Nogales, i va Vilajosana, se li ha escapat l'oval. Aquí serà, donarà un avantatge. Aquí? El col·legiat. Sí. Possessió no per Gòtics. Doncs altra vegada, i ho estem veient, que el Gòtics, quan està jugant, quan està aplicant el seu sistema de joc i no només xuta, està creant molt perill, ha provocat un cop de càstig. Aquí, si la passada hagués estat més precisa, segurament el Gabriel Nogales hagués tingut l'opció de fer el 2 contra 1 i era una opció bastant clara de marca, però bueno, tot i així són 3 punts una mica més endarrere, si esteu fàcils. Altre cop, tancant el seu, jugant, movent la pilota, que és el sistema de joc del Gòtics, sense moltes floritures, però no fa falta tampoc. El sistema que més rèdit li està donant, no només pels dos llançaments a pals que ha acabat aconseguint, però sí que és cert que és un moment que s'ha vist més feble el seu quan ha intentat moure, quan ha intentat jugar. Llançarà pals de nou Díaz. Llançament a pals, cap dins, i torna Díaz. 3 puntets més, 6-0. S'avança Gòtics. Agafant aquest avantatge que comença a ser interessant. I els entrenadors de Seu que s'adonen de la complicació del partit, animant els seus homes i buscant la reacció del seu equip. La reacció al seu, tenint en compte el forward que hi ha, passa més perquè acabi la primera meitat. Sí, perquè aquests últims 5 minuts passin sense que passin gaires coses, no? Que transcorrin sense que passin moltes coses en el partit, que no passa el que hem vist els últims 10 minuts, que és el Gòtics aprofitant aquest avantatge. De nou, llançament, se li ha escapat enrere a Neil Farrell. Farrell, que mira de trencar, té ja però 4 homes allà tapant del Gòtics. Al terra, i tornarà a començar el conjunt del Seu. Com se n'en surt, i anar al terra, i tornar a començar nova fase. Pressionant moltíssim aquí el Gòtics, a punt d'escapar-se-li. Ara Michael Reig, no acaba d'anar al terra. Avancen amb el molt. Els jugadors de Seu ara acabaran, ara sí anant al terra. És un molt, la pilota no surt, media blava. Bloquejada del Gòtics i per tant, doncs com deia l'àrbitre, melé pels blaus. I deixa'm comentar que avui, a part que la defensa del Gòtics està sent bona, hi ha un factor diferent de l'altre dia respecte al que fa el número 10 del Seu, i és que el número 10 del Gòtics, el Pierre Combs, està atacant. Amb la pilota està atacant el Francisco García. És un perfil de 10 diferent del que veiem la setmana passada amb el Miguel Cachafeiro, perquè el Miguel és més distribuïdor, és més xugador, no és tan agressiu. En canvi hem vist un parell de contrapeus del Pierre Combs que l'ha trencat la cintura al Francisco García, que també l'obliga a estar pendent en defensa. Més desgast. Més desgast, exacte. No és només que quan tu ataques tens la defensa molt a sobre, sinó que a més quan tu estàs defensant has d'estar atent perquè saps que el 10 de davant és molt perillós també. Temps aturat aquí al Torrent de Llops.
un jugador de Gòtics al terra. Ha hagut de sortir l'assistència. Veurem, sembla que té problemes. Estan tocant la zona del genoll. Zona de les articulacions. Zona complicada. Esperem que no sigui res. Sembla que és l'Albert Vilajosana, que és el que s'ha fet mal, que a més ha estat lesionat bona part de la temporada i no ha pogut jugar gaire. Quan et posen reflex és que no tens res. No hi ha problema. Quan et tiren l'esprai aquest fred vol dir que És milagrós, no passa res. Sí. És més psicològic que una altra cosa. Ho olores ja i els flaires ja et curen. Doncs sembla que es pot recuperar. Temps aturat 3 minuts i mig. Aquí veiem aquest darrer molt. Aquesta darrera acció on ha acabat de treure-la el seu i ha estat possessió. Hi ha canvi, no? Per Gòtics. Ens preguntava el col·legiat si hi havia canvi, sembla que no. Intentarà aguantar fins a mitja part i en tot cas a vestidors que tens 10 minuts, tu mires bé i decideixes si pots jugar o no. I veiem que hi ha jugadors Crouch! que estan escalfant per part del seu, òbviament. Han d'estar a punt per la segona meitat. Tota la banqueta del seu està escalfant. Compte, I alguns jugadors del Gòtic també. servei ràpid. 10 metres. Servei ràpid de Gòtics, que vol guanyar metres. Ara Sí, cop franc. seguiran jugant aquí Gòtics. Sergi Vilajosana servint. Ara compta, ha estat bona, avança molts metres Martí Preses. Intenta jugar a les mans. Intenta l'offload, ha estat bo, Valterra. Està molt a prop aquí, el jugador se li ha escapat. El jugador de Gòtics se la treu de sobre seu. Mirant d'avançar metres, mirant de pressionar ja en Màrius principal. Manté però l'oval Gòtics. Tornar a distribuir Sergi Vilajosana. Enrere, el llançament endavant de Pierre Combs. Torna a guanyar, tornarà a guanyar seu. Amb la tranquil·litat. Capità, que ha sortit 22 o fora. Mere? Mere? Aquest cop de càstig que han jugat aquí ràpid, potser el Jordi Villalante a la mitja part els diu nois, la propera aneu a tuix i busquem el molt, intentem-ho. perquè és arriscat, és arriscat. Aquí, Mere. Penso que és la confiança, no?, de que veuen que el seu... Capità, sisplau. Potser l'han vist feble en defensa, hem vist que potser si jugaven ràpid podien fer mal. Sí, bueno, disculpa, m'he equivocat, perquè com que era cop franc, la segona havien de jugar-ho així, però la primera de totes, que l'han jugat ràpid, haguessin pogut inclús buscar pals. Haguessin pogut mirar pals, amb el vent a favor, tens un bon xutador, perquè no et poses 9-0 i te'n vas a la mitja part. Estan ambiciosos els jugadors de Gòtics. Volen un assaig. Introducció del seu. Compte la pressió de Gòtics. Se l'endú però finalment seu. Francisco García mirant de fer jugar els seus. Compte que se l'endú, avança metres. Guillermo Parlade. Avançant moltíssim. Van al terra. Se li escapa. I se li escapa a seu. Mere per ells. Que ha acabat escapant el jugador de seu. I serà de nou possessió per Gòtics. Ja pràcticament darrer minut d'aquesta primera meitat. 6-0. Haurà de millorar seu a la segona meitat. Veurem si el vent el fa millorar. Però sí que és cert que amb el pas dels minuts Gòtics s'ha anat imposant. Sí, o vés a saber, el vent potser deixa de bufar. Sí, sí, potser sí. Per això sempre has d'escollir el vent a favor de la primera meitat. Ha minvat una mica, això sí, el vent. Bueno, quan bufa, bufa, Compte, ara ratxes. Possessió pel seu, mirant d'en sortir-se'n. Aaron Michael va al terra, la presenta, nova fase, torna a començar seu. Mirant de guanyar alguns metres allà, el jugador de seu, al terra. Compte, aquí en Guillermo Parlade, van al terra, nova fase.
i torna al seu, ara aquí, que bé, Antoine Bourbon, pel terra, ja estem en temps complerts, ja s'han complert els 40, veurem qui intenta aquí, Seu, dar-li continuïtat a aquesta jugada, mirar d'aconseguir alguna cosa abans del descans, compte que es posa a córrer, van cap a la línia de tuix, punt de sortir, se l'endú encara, i mira, possessió. Guarda la pilota. Possessió per Gòtics. Doncs en l'apartat dels cops de càstig ha començat el Gòtics cometent-ne 4 en els primers 10 minuts més o menys. Sí. Però és que ara el seu em porta ja 8 cops de càstig i 2 cops francs. Doncs Déu-n'hi-do l'estadística, s'ha acabat la primera meitat, s'han complert els primers 40, marxen tots cap a vestidors, 6-0. De moment, Gòtics per davant, veurem el seu aquesta segona meitat, veurem Luis Suárez. Luis Suárez, com li acaba de canviar una mica el joc al seu equip, si ho aconsegueix. Nosaltres anirem a fer una aturada mínima i tornarem per viure la segona meitat d'aquesta primera semifinal de la divisió d'honor catalana Vueling. Gòtics 6, Seu 0. Veurem com va la segona meitat. Fins ara.
Doncs bona tarda, tornem a ser aquí al Torrent de Llops, tornem a ser aquí a Martorell, a punt de començar aquesta segona meitat. 6-0 de moment està guanyant Gòtics a Seu, un Gòtics que no ha sortit no ha entrat, perdó, al vestidor, s'ha quedat aquí fora. Víctor esperant aquest inici a la segona meitat, no ha volgut perdre temps. Aquí l'entrenador de Gòtics ja ha preferit fer la xerrada aquí fora. Doncs sí, i arengant-se els jugadors, buscant la motivació. De moment tenen el resultat a favor i veurem què és el que passa en aquesta segona meitat, però hem pogut veure els jugadors també animant a la seva afició tot just acabar la primera meitat, i és que necessiten també el suport dels seus aficionats que s'estan fent notar en aquest partit. I tant, recordeu, abans que comenci la segona meitat, recordeu que podeu seguir aquest partit i tot el rugbi i la resta d'esports de la xarxa de comunicació local a través del Xal, aquesta aplicació que us porta l'esport que més us agrada amb la màxima qualitat, allà on estigueu, i a més amb tots els dispositius, ja siguin Android o Apple, ja sigui una tablet, ja sigui un smartphone, ja sigui un ordinador, allà on estigueu. I a més, si us subscriviu i ho feu amb el codi RUGBYXALA, doncs tindreu un mes d'accés gratuït amb tot el contingut, perquè potser voleu veure aquestes semifinals, voldreu veure també la final, però abans voldreu recuperar com van anar els quarts de final entre Barça i Tarragona i Seu i Químic. Recordeu, RUGBYXALA, i així podreu viure l'esport que més us agrada allà on estigueu i amb la màxima qualitat. Ja tenim els 2-15 sobre el terreny de joc, per tant, Francesc Gómez a punt de començar aquesta segona meitat i veurem el que hem dit, el factor vent com afecta, perquè va bufant fort i ara el tindrà a favor el Seu. Sí, el Gòtics, que ho ha confiat en la primera meitat en crear un avantatge que al final no ha sigut tal. Hem vist que el 80% de les possessions que ha tingut ha confiat en el peu, en buscar l'esquena del Seu, que s'ha mostrat molt segur en aquest aspecte. I ara veurem si el Seu fa la mateixa aposta, és a dir, si també decideix xutar la majoria de pilotes o, per contra, només xuta sortint del seu camp, aprofitant el molt bon peu del seu número 10, i veurem si dins del camp del Gòtics és una mica més valent o una mica més agressiu en atac. Sí, ho comentàvem, no? Un Gòtic que quan ha jugat molt bé i ha avançat metres i ha colat el Seu pràcticament la seva línia de marca, però li ha costat aconseguir entrar en joc i aconseguir confiar en aquesta manera de fer. Sí, dels primers 40 minuts segurament el que hem de destacar és la gran defensa del Gòtics, que ha anul·lat per complet el Seu. Ara veurem si és capaç de mantenir aquest ritme defensiu durant 40 minuts. Veurem què passa, patada endavant i la possessió que se l'endurà el Seu. Hi ha hagut però avant, no ha acabat de controlar bé l'oval aquí en aquest servei el Seu, i hi haurà melé amb introducció blava, amb introducció de Gòtics. Escoltem Víctor, que van animant des d'aquí al costat, des d'aquí els vestidors, les banquetes van animant els seus jugadors. Sí, i tenim ben distribuïdes les aficions, un camp per cada afició, i en aquest cas aquesta banda és la del Seu. I tant, compte, se l'han dut Seu, Francisco García mirant de fer jugar, servint endavant, canviant, compte que se li escapa, ha anat al terra, torna a presentar l'oval i torna a començar el Seu. Francisco García enrere, ara de guanyar metres pel centre, punt de perdre-la. Gòtics s'ha fet mal dels jugadors del conjunt barceloní. Demanen ràpidament les assistències que ja entren. Sí, a més ho han vist clar tots, Sí. Hi ha hagut aquesta, veiem la repetició d'aquesta jugada. Aquí en Martí Presas ha anat al terra i ara està rebent atencions mèdiques. El temps ha aturat. Molts cops han hagut d'aturar bastant el joc, ho
comentaven el Luis Suárez a la banda que el joc s'havia aturat molt, i la veritat és que sí, que l'àrbitre ha anat parant molt el temps, ha estat una primera meitat poc fluida en aquest sentit. Sí, totalment. Interrupcions constants, tant si és per una pilota caiguda com per haver d'atendre algun jugador que està tocat, amb alguna molèstia. Inclús també el que sol passar en molts partits és que la mateixa dinàmica de que caiguin pilotes provoca que inseguretat en els jugadors i a vegades passades que normalment serien bones i que agafaries, a vegades et cauen, és el que estem veient, no? Doncs moltes melés, molts cops de càstig, que fan que cap dels dos equips pugui entrar en joc. I de moment hem vist que el que se sent més còmode així és el Gòtics, perquè el seu necessita estar en una dinàmica més bona, en una dinàmica atacant per poder crear perill. De ser més protagonista, que introduirà en Guillem Barral, se l'endú Seu, la patada endavant de Francisco García, ha recuperat Gòtics a la perfecció i la puja, compte que va Albert Vilajosana, Matatuix directament, serà possessió. Ja canvi. Es produirà canvi al Gòtics. Espera. Entra amb el 24 Víctor Fernández. I es retira aplaudit per la seva afició el jugador número 3, Ramon Tarragó. Marxa Ramon Tarragó, entra amb el 24 Víctor Fernández. Se l'endú. Després d'aquest servei de Tuix, contra se l'endú Gòtics. Ara un placatge, Andreu Carbonell, que la manté, mira de jugar. Gòtics mira de sortir del seu propi terreny de joc, avança metres, Pierre Combs, va al terra. Nova fase, patada endavant, l'efecte que fa l'oval. Se l'endurà Seu, recupera de nou en Joao Paiva. Ha sortit del terreny de joc, hi haurà servei de Tuix. Guanya Gòtics. Dreta. Parcial. Serà possessió per Seu. Capità. Mere. Hi haurà melé amb introducció del conjunt barceloní, del Seu. Doncs el que deia el Luis Suárez quan parlàvem amb ell al minut 20, que deia els equips estan molt nerviosos, no acaben d'entrar, hi ha moltes imprecisions. Jo crec que ho revertiran, doncs de moment no ho estan revertint. De moment no, de moment portem aquests 3 minuts i mig de la segona meitat i continuem veient molts nervis, moltes imprecisions. Veurem com van avançant els minuts. Miren de guanyar la possessió i ho aconsegueix el Seu, Francisco García, miren de fer jugar el Seu. Compte, miren tancant la porta aquí, mira de guanyar metres, se l'endú i ataca Joao Paiva, mira de fer l'offload, ha recuperat el Gòtics, la puja Ramon Díaz. Compte ara que ve aquí servint, continua atacant Gòtics. 7 segons, vermell! Natau Terra. Veurem qui se l'endú, serà possessió per Gòtics encara. Patada endavant. I se l'endú finalment Seu. Placador ha de deixar. Serà de nou possessió per Gòtics. No allibera. Hem vist la primera arrencada de Seu amb en Joao Paiva mirant d'entrar pel centre. Feia temps que no veiem el Seu en el partit d'avui corrent una mica. Sí, el Seu ha d'insistir, perquè és aquest el seu joc. És aquest el seu joc, amb la seva línia de 3 quarts, intentar trencar. Perquè en el joc més aturat, en el joc més estàtic, el Gòtics és el meu senyor d'aquest joc, almenys avui. 11 vermell. Tant s'està veient molt i molt segur. Espera. Vermell, hi ha un canvi. 11 vermell. Entrarà Leo Wall, el jugador anglès, per part del Seu. El canvi. Número 11. Canvi. Sí. I marxa Joao Paiva. Mira. Aquí està bé. Protagonista de la darrera acció, Joao Paiva. Marxa molt calent, del terreny de joc. Doncs guanya el servei de Tuix. És un gol!
Guanya el servei de Tuix. Gòtics han plantat el molt i van guanyant metres. No acaba de caure, continua avançant. El molt de Gòtics ara s'hi ha posat el seu pràcticament sobre la línia de cal. La possessió serà encara pel Gòtics, enrere. Compte, intenta trencar, l'ha emparat bé. No, Déu! Ok. L'ha emparat bé a Pierre Combs, torna a començar. Deixem el peu! Compte, aquest placatge. Sense mans! Encara serà possessió per Gòtics. Avant. Hi ha hagut avant. És un avant, em diu. La davantera del Gòtics no ha fet l'esforç suficient per poder seguir el joc cap al sentit del joc, no? cap a la dreta de les nostres pantalles. I el que li ha passat a l'organitzador del Sergi Belgisana és que s'ha aixecat amb la pilota i ha dit, ostres, aquí hauria d'haver-hi algú. I no hi havia ningú. No. Doncs me'n vaig jo sol a la guerra. Crouch! Ball! Set! Guillem Barral, que torna a introduir per seu. Se l'acaba enduent. La patada endavant, guanyant metres. Enviarà directament a Tuix. En Francisco García. Ja. Canvi. Està escalfant, no? Tot l'ambient a la banda de... Allà a la Hi ha graderia. un canvi. Sí, S'escalfa l'ambient i hi ha un altre canvi a Gòtics entre Sergi Barrios amb el número 22 i es retira amb el dorsal número 7, Màrius Principal. Principal que marxa i entra Sergi Barrios. Un canvi de qualitat pel Gòtics, perquè el Sergi Barrios és un jugador a tenir en compte. Tuix, que se l'endú Gòtics. Ha de recuperar el seu, munta el rack i torna a començar. El Gòtics, patada endavant, en Pierre Combs, recuperarà sense problemes el seu, mirant de tornar a jugar, mirant de córrer, i tanquen bé la porta, passada, estat avançada, i serà possessió de nou per Gòtics, una nova errada Mira aquí. del seu. Sí, he escoltat per mi, salta no? i el toca després, però és en el mateix moviment, no és voluntari. No s'acaba de trobar el seu, no troba la manera. El Gòtics, que en aquests 8 minuts, que portem de segona meitat, no ha sortit de camp rival, i el seu no troba la manera ni de sortir, ni de jugar, ni de crear perill. De moment el pla de joc del Gòtics està sorgint efecte. Set! Produirà Gòtics, la guanya, se l'endú, compte, que marxa pel centre, ha volgut deixar-la enrere, entrava Ignasi Carbonell, recuperarà el seu, mira d'endur-se l'oval, ara torna a sortir, com ja ha tancat aquí la porta, amb Víctor Fernández, ha estat brutal, el placatge, Francisco García que l'envia endavant, sortirà a Tuix, ha guanyat molts metres aquí el seu, perquè el Gòtics estava asfixiant. ¿Has visto gol de allá o no? Lo he visto muy al límite. Vale. Pero el cambio me puede dejar bien. Sortim? Vermell? Encara? Vale. Nou servei de Tuix i anirà Andreu Carbonell. Serviran dins, de moment molt segur el Gòtics. Mira, a punt de recuperar aquí el seu, se l'endú, però finalment Gòtics, que avança metres, intenta anar-se de tothom. Placat, ha anat al terra, que torna a començar. Compte aquí, Francisco Ligero. Vermell, sense mans! Va de nou al terra, nova fase. De recuperar seu. 4 mans. Doncs no. Possessió per Gòtics de nou. Estaven reclamant aquí Els dos l'atenció. colzes a terra. El seu segueix amb un problema de la primera meitat, que són els cops de càstig, que n'ha comès 2, i se li afegeix un de nou, que són les tuixes. N'ha tingut 3 en aquesta segona meitat i totes 3 han estat errades. Si, a més de que en el joc obert no tens el dia, si les opcions que tens per crear perill des de les fases estàtiques, que són la tuixa i la melé, no les assegures, se't van reduir les opcions. Xuta tu? Se't va complicant tot plegat. Sí, demanen pal sorprenent, Sí.
més, ara és un moment on el vent està bufant bastant fort. Sí, potser per això estava ben aigua, Déu, a veure si amb aquests 10 segons el vent para de bufar. Doncs hi tornarà Ramon Díaz. De moment ha aconseguit els 6 punts del seu equip. Els 2 primers els ha tingut amb el vent a favor, ara veurem amb el vent en contra. Veurem què tal. Veiem que tirava com un herba un palet per veure com bufava el vent, em sembla que no fa falta, només cal que miri els cabells dels seus companys. Doncs col·locant-se. Moment d'atenció, perquè és un llançament molt centrat, però bastant complicat pel vent. Díaz, i mira, cap dins Díaz, molta potència amb aquest llançament, tenia la sort que estava bastant centrat i aquí ho veiem. És bona. Ha estat un bon llançament ajustat, ajustadíssim. Doncs 9-0, es posa Gòtics. Agafa una mica més d'avantatge i ara sí, comença a obligar el seu a mirar de canviar molt les coses. Compte l'offload, continua el Gòtics avançant metres i va Gabriel Nogales. Valterra presenta nova fase, camp al centre, avançant a Talterra, Martí Presas, segueix jugant el Gòtics, movent la Pierre Combs, buscant la banda, buscant guanyar metres, ser ràpid. Surt aquí. Sortint la bola a Tuix. Surt aquí, no jugues davant. I el Gòtics altra vegada, quan aposta per jugar, quan decideix que és el moment de córrer, fa molt bé, crea perill, veiem un equip molt estructurat, el Tavanters, si veuen la segona passada la fan, si no, no la fan, i per fora el Pierre Combs trobo que està aprofitant. Sí, perfecte. Dins de les possibilitats d'un partit tan aturat, està aprofitant prou bé les opcions que té. Més, començo a veure bastant nerviosisme a la plantilla del seu, i això òbviament jugarà en contra. No! Ha guanyat el servei de Tuix, de nou, Gòtics, muntant el molt, mirant de guanyar metres, va empantant, va avançant, se n'en surt, Valterra amb Pierre Combs, qui té l'oval, mirant de canviar el joc, Daniel Nogales, tancant la porta, nova fase, mira de recuperar seu, se l'endú de nou però, Gòtics, que torna a presentar l'oval, No. Més agressiu ara, seu, mirant d'intentar recuperar a compte, i va Ligero, tanquen la porta, torna a guanyar-la Gòtics, torna a intentar entrar pel centre, Cristian Payet. Nova fase i tornem-hi, Sant Tornem-hi, compte, ha estat bon aquest offload, ha guanyat una de metres, i ara aquí ha anat amb tot el jugador de Gòtics. Sí, aquí ha perdut una mica la compostura el jugador de Gòtics. Sobre els peus, se'n va cap a terra. La defensa del seu cada vegada li estava costant més aturar, que cada vegada s'estaven obrint més els espais. De nou, possessió per Francisco García, que haurà de xutar. Buscant la Tuix i trobant-la. Bé, a veure si a la cinquena va la vençuda, perquè de moment, en aquesta segona meitat, 0 de 4 les Tuixes del seu. El seu naufragant amb aquestes estadístiques. Segurament estan trobant a faltar precisament el Carlos Pedro Botet, que és el jugador que ha hagut de ser substituït a la primera meitat per lesió, que és el jugador, és el més alt, sí, és el més alt, en metro, gairebé, 1,88 m, i el seu germà, l'Alberto, que evadeix 1,91 m. L'han guanyat, està parcial. Hi haurà Melé. Melé, introducció per Gòtics. Semblava que la podien guanyar aquest servei de Tuix, però ha acabat sent parcial el llançament i servirà aquesta Melé al Gòtics.
set! Quart d'hora d'aquesta segona meitat, 9-0. Lando Gòtics, llançament endavant. Mira, ha trobat Tuix. Molt bé, el molt bon partit del Pierre Combs, de l'obertura del Gòtics, que el primer xut que ha fet l'ha fet molt alt a la segona meitat i ha dit, ostres, així no avançarem. I ara està fent xuts llargs, és a dir, resets, més baixets i molt llargs. Veurem de nou amb aquest servei de Tuix. Veurem si comença a maquillar aquesta estadística. El seu... En el servei... Guanyant-lo. Guanyant-lo pels pèls, però guanyant-lo el seu. Aquí. Col·locant-se els jugadors, mirant de sortir, mirant de fer alguna cosa. En aquesta segona meitat, 9-0, ja comencen a estar obligats a trobar un assaig, a mirar d'apropar-s'hi al marcador. Compte, mirant de guanyar metres, se li escapa, se l'endú, recupera Rafa Nogales, compte amb el centre Rafa Nogales, assaig de Rafa Nogales, bona interceptació i bona cursa de Rafa Nogales per posar el 14-0. Brutal. Sí, la defensa avui li està donant el partit al Gòtics. Molt bona pressió. Veiem que el seu no acabava de saber què fer amb la pilota. Gairebé obligats, pensant, ostres, tenim a pena a favor. No han volgut xutar i han dit, intentem jugar, no? 2-9-0 sota, i han arriscat a dins del seu camp. Imprecisió, la pressió del Gòtics com tot el partit molt bona i per tant han aprofitat aquesta pilota que estava per allà una mica boja i assaig. Assaig 14-0 i ara ja comença a ser un marcador bastant complicat per seu, que ha de posar-se a les piles. Ara sí que sí, si vol mirar de tornar-te dins del partit, perquè ara mateix no hi és. A més, llançament a pals de Díaz i 16-0. I assaig del Rafa Nogales, un jugador de sènior de primer any. Ell i el seu germà Bassó han pujat aquest any al primer equip del sènior, són el Rafa i el Gabriel Nogales. 4 vermell. Jugadors que han estat amb la selecció catalana sub-16, sub-18. Aquest any estan amb l'absoluta sènior de Sevens i dos jugadors amb molta projecció. Hi haurà canvi a les files del seu. Marxa Carlos García del terreny de joc i ha entrat amb el 16 Lorenzo Mayol. La possessió que torna a ser per Gòtics, amo i senyor del partit d'avui, 16-0. I tenir el vent en contra està aturant a l'equip de Blaucel. Ara ha sortit a Tuix i serà possessió. Novament, amb aquest pèl de fortuna que sempre necessites, no? En l'esport, però altra vegada el xut del Pierre Combs molt bo, buscant just els metres on no hi havia ningú i amb la fortuna de que el vot doncs, ha sigut favorable. Veurem la introducció en aquest servei de Tuix de Gòtics. És directe. De seguida anirem ja a escoltar els protagonistes. Anirem ja Mire. al minut 20 d'aquesta segona meitat. Hi haurà Melé. Aquí. De Melé. Introducció també de nou per Gòtics. No, introducció ara, perdó, per seu. Veurem si treuen el punt de ràbia, no, el seu, perquè sembla que els està costant tot. Inclús treure aquest puntet de posar-se dins el partit. Sí, més que ràbia és el que dius, que sembla que estiguin fora del partit, Sí. no han acabat d'entrar. Zapatera. Ara veurem què decideixen. Espera. Ja hem parat. Parat el temps, hi ha dos jugadors. El jugador de Gòtics, el terra, si no vaig errat, és en Francisco Ligero. I ja estem amb el Jordi Villalante, l'entrenador de Gòtics. Bé, Jordi, partit molt encarat. No, tranquil, perquè he vist coses pitjors al rugby. Queden 20 minuts i és molt bon equip el feu.
i ara mateix inclús a més hi ha un enemic que és el vent en contra que em distorsiona bastant el joc. Golpe. Fa por que algun Mostra'm qui fa falta. peu Qui fa i falta? alguna pilota que el vent s'endugui i es posin problemes. Com està influint? Està sent Avanceu, clau el avanceu, vent en avanceu, aquest vermell. partit? Home, dificulta molt jugar, dificulta molt el joc i acostumar-s'hi. Crec que és un problema pels dos equips, però és un factor a més a tenir en compte i que és de difícil Creu? Llavors estem així, estic una mica atent a que qualsevol jugada, una pèrdua de pilota, un cop de vent, que ens posen problemes. La defensa està treballant molt bé. Fins ara estem bé, treballant, sobre el pla establert, hi ha molt ordre, molt bona defensa, però hi ha el factor que ja dic, el factor que... 7 segons! És un placaje! 7 segons! Està sortint el guió que 7 veu segons! No, planejat. és vermell, és vermell! Hem planejat Sortiu, el tipus sortiu! de partit que s'està donant, treballant molt des de la defensa, sobre el 10 i la zona d'inconvència del 10, intentar circular molt a l'equip i no deixar gaires espais ni superioritats, al contrari. I veient a prop aquesta final, eh? De moment sí, però ja et dic, hi ha que ser prudent. En 20 minuts i coses pitjors he vist. Moltes gràcies. Mercès. Les paraules de Jordi Villalante. Bueno, per una banda, el guió és el que havien planejat, el tipus de partit que volien, i després moltes precaucions, no? Amb aquest 16-0 encara queda pràcticament tota la segona mitja part d'aquest segon temps i molt prudent, massa potser fins i tot. Bé, ells confien molt han confiat molt avui en que si anul·laven el 10, per tant, l'atac del seu, el partit seria seu. I de moment, durant 60 minuts, té raó. Sí, sí. Té raó, la línia de transport del seu puja moltíssim i el que fa és tapar-li l'opció de passada al Francisco García. Ara ho hem vist, que gairebé bloqueja la pilota, els dos bessons nogales han pujat molt i el Francisco García l'única opció que ha tingut és intentar escapar-se. Estan posant en problemes a Francisco García, estan posant en problemes i anul·lant el seu, que tornarà a servir de tuix. Veurem el llançament, doncs el guanyen. Molt! Intentant el molt, avançant metres, intentant guanyar metres aquí al seu. Van el Gòtics, qui se l'endú, van al terra. La lateral. Doncs possessió pel Ventaja seu. por entrar a la lateral. Francisco García, servint, canviant enrere, passada massa llarga, compte que la guanya. Entra a la lateral. I ha guanyat Gòtics, ha xiulat un avantatge. Fins i tot avui la mostra de que el seu avui no té el dia és que el seu número 10 no està prenent les decisions que habitualment pren. Ara hem vist una passada molt llarga que amb el vent que fa difícilment serà bona una passada de 15 metres o 10-15 metres. Però, tot i així, el Gòtics està concedint molts cops de càstig ara en aquesta darrera fase i està donant doncs, metre a metre, una tuix rere tuix, i el seu ja està a 5 metres de marca. Està apropant, mirant d'aconseguir aquest assaig, obrir el marcador, que de moment amb aquest 16-0 fa que no pateixi gaire el Gòtics. Mira, se la tornen a endur, l'ha guanyat. Bé, Carles Álvarez. 7 segons! El seu apropant-se, el seu mirant d'avançar metres, tapa molt bé la porta, però el Gòtics, molt bona defensa del Gòtics, el seu mirant de moure-la, reculant fins i tot en aquests minuts, nova fase, i torna. John Bourbon ha anat al terra, recupera Gòtics, torna a guanyar l'oval, l'envien a tuix, però Gòtics molt i molt seriós sobre el terreny de joc. Doncs segurament aquesta jugada encara no s'ha acabat, el seu ara torna a tenir tuix, però segurament si el seu no en treu un assaig d'aquí, el Gòtics ja encarrilarà molt el partit, perquè si durant 10 minuts ataques i no en treus res, segurament el partit ja entre xuts, aturades, etc ja s'acabarà perdent. 10 minutets li queden aquesta segona meitat. I mira, ha recuperat la possessió Gòtics. Davant. Toca la pilota i va endavant. Sort que no ha controlat bé aquí el de Gòtics, perquè si no era un altre mal servei del seu. Un blau que és davant. Hi haurà Melé. Melé, introducció en Guillem Barral.
Intuirà aquesta melé del seu. La guanyen bé. Els de Barcelona i comença a jugar. Francisco García, bona passada, compte, que bé, intenta trencar, avança metres, el Leo Wall, al terra, a punt de perdre-la, continua però, i va al seu, molt centrat, encara és possessió del seu, i torna Francisco García, mirant de fer jugar els seus, va al terra Ivan Hernández, i torna el seu, tapant molt bé, gairebé no avançant metres, el Gòtics, tapant tots els forats, veurem si acaba aquesta jugada del seu en marca o no, mirant d'entrar pel centre, se l'endú, finalment el seu, canviant de dreta a esquerra, compte Francisco García, és bona, avança amb tot, a punt d'assajar, assaig d'Eric Alsina, assaig del seu, i el que dèiem, al final li ha costat, però ha obtingut recompensa al seu. Quin equip? Blau, no? I seguim tenint partit. Sí, doncs el que estàvem dient, si el seu aquí anotava, mantenia viva l'esperança encara de remuntar, perquè si ara transforma Francisco García, són 9 punts, que són 2 accions, un assaig i un cop de càstig, un assaig transformat i un cop de càstig, i també premi als últims 10-15 minutets del seu, que han estat millors, que ara sí estan atacant bé, i forçant sobretot molts cops de càstig del Gòtics, que tot i que no ha fallat placatges, doncs al final la sortien fora de joc o entraven un lateral en un molt, han propiciat més opcions pel seu. Doncs hi va Francisco García. Aquí ho veiem, a les mil meravelles, veurem aquell llançament a pals. Doncs no hi va, no hi ha anat aquell llançament de Francisco García. Doncs 16-5, quan no tens el dia, no tens el dia. I les coses com són. Exacte, i sobretot aquesta punta de peu era important perquè ara obliga a 3 ocasions, a 3 opcions ofensives que ha de materialitzar el seu per donar-li la volta al marcador. Veurem com se'n refà, servirà Gòtics, servirà Ramon Díaz. Queden 10-11 minuts aquesta semifinal, 16-5. Està guanyant Gòtics a seu. La possessió torna a ser pel seu, que intenta sortir jugant. Fuera de juego. Fora de joc, possessió de nou pel seu. Francisco García buscant de nou el servei a Tuix. Fora, aplaudeix l'afició del seu. Amb raó, perquè aquests cops de càstig a camp contrari, és que amb el vent a favor i amb el peu que té l'obertura del seu, perds 40 metres, te'n vas 40 metres enrere. Hauria de posar el punt de calma necessari al Gòtics en defensa, no apurar, no intentar guanyar aquest mig pan més que al final et provoca el fora de joc en defensa. Han fet una primera meitat on pràcticament no ha passat res, i aquesta segona, quan hauria de ser així, que no passés res sobre el terreny de joc, doncs és quan millor està el seu. Compte, la passada, ataca, Aaron Michael, banda esquerra de l'atac, avança metres, va al terra. Guanyant moltíssims de metres aquí, el seu. Ara tapen a Gerard Espanyol, que torna a anar al terra, nova fase. La passada, i torna pel centre. Tanca bé la porta, el Gòtics, i tornarà per el seu. La passada, i va Santi Torres. Guanyant metres al seu, mirant de trobar el forat per la banda, mirant tot, assaig. Assaig del seu. Embogeix l'afició del seu.
Doncs estan començant a passar coses aquí al Torrent de Llops. Nou assaig al seu, brutal l'entrada aquí de Neil Farrell. Bona entrada, 16-10. Doncs Hi ha partit. Sí, hi ha partit i la capacitat de complicar-se la vida del Gòtics és digne de comentar, El primer cop de càstig aquest i després aquí els germans Nogales, que no s'han entès en defensa. De fet, ha passat el Guillermo Parlade, ha passat amb la pilota del mig i gairebé ni s'ho creia, perquè cap dels dos no s'han comunicat bé en defensa i cap dels dos ha anat al placatge. I assaig excessivament còmode, em sembla a mi, pel Ceu. Tornarà a llançar pals Francisco García. Doncs aigua, no ha estat bo tampoc aquest llançament. 16-10. Un assaig més, transformació el seu. El millor pel seu és que està arribant molt viu i està tenint els millors minuts de tot el partit en aquest tram final. Sí, de sobte ha reviscut el seu en els últims 10 minuts i clar, durant 60 minuts no ho semblava, però és que és un equip molt perillós en atac, que en un moment et genera ocasions i et pot fer assajos. És l'equip més anotador de la Lliga, per alguna cosa serà. Doncs la guanya el seu, mirant de sortir de la seva 22, el conjunt de Soares. Patada de Francisco García, envia endavant, no acaba de sortir a Tuix, controla bé Gòtics, que ara compta a buscar la patada a seguir. Ha estat bona, ha estat gens bona, ha estat una mala decisió aquesta. Directe, és directe. I el seu, que està jugant, ara està despertant en atac i ho està fent bé, però és que les ocasions que té són fruit d'ocasions que li regala o que li propicia el Gòtics, amb errades, ja siguin cops de càstig o ara amb aquest xut que no ha acabat de sortir bé i no pot fer concessions. Ara s'havia escapat la bola al seu, hi ha hagut avant. Avant, recupera temps fora de joc. Comentava en Jordi Villalante, sí, tenim un marcador favorable, però compte, que queden molts minuts. Ja ens ho avisava, Sí. I ara mateix Està aquí. el Gòtics necessita calma, posar calma i tranquil·litzar el seu joc, perquè el seu està fent cap a 5 coses i això li està beneficiant, clarament. Sí, ara veurem si es complia allò que dèiem al principi del partit, que el Gòtic sap jugar als finals ajustats. I, doncs bé, tens 6 punts a favor, queden 7 minuts. Si no comets cops de càstig i propicies i ajudes a que el seu se't planti el teu camp, poden anar passant els minuts i així és com el Gòtic ha de guanyar el partit. Ara el servei de Tuix, a punt de guanyar-lo el seu, se l'endú Gòtics. Davant del vermell, media als 15. Doncs Melé amb introducció de Gòtics. Mire. Gairebé 6 minuts li queden al partit. 16-10 està guanyant Gòtics. Hi haurà, com dèiem, introducció blava. Crouch! 20! 7! Se l'endú Gòtics, compta, guanyant metres, Valterra li ha tancat la porta al seu. Estaven recuperar-la, se l'endú però finalment Gòtics, tancant la porta, Santi Pérez, la deixa, torna a jugar, nou rack, nova fase. Pierre Combs compta, ara que tenen aquí superioritat, l'offload, boníssim, avança metres al Gòtics, que bona era aquesta, avança Ramon Díaz, Valterra. Quina gran jugada de Gòtics, compta ara que intenten entrar pel centre, tapen. Atura el joc, el col·legiat. Una llàstima pel Gòtics que no hagi pogut transformar aquesta jugada perquè ha sigut molt maca. Hem vist aquí l'entendiment entre els dos germans que se saben cap on aniran cada un i sembla que els dos equips s'han guardat el millor pel final, per l'última mitja hora del partit.
és quan estan passant més coses en aquesta semifinal, la primera de la divisió d'honor catalana de Vueling. Just després veurem el Sitges Barça Blau en un altre partidàs, però això ja en parlarem més tard. Ara els 5 sentits en aquest Gòtic seu, en aquests minuts que li queden al partit. Introduirà el seu, se l'acaba enduent el seu, a veure si se n'en surt. Francisco García compta, a punt de recuperar Gòtics, i la recupera. No l'ha pogut treure aquí. El seu, el Gòtics, olor a marca, olor a sang. Està guanyada, està guanyada. No hi ha rec, està guanyada. Recuperarà la possessió de nou el seu. S'ha salvat, d'aquesta. Fora de joc. Fora de joc. Número 6. Doncs el Gòtics que no ha aprofitat ara, si abans dèiem que el Gòtics era el que estava regalat massa, ara el seu tampoc és que hagi regalat, la pressió en el xut era molt bona i tenia aquí l'opció de marca, i quan més calma havia de tenir veure la línia assaig tan a prop ha fet que un jugador entre sol i que al final acabés perdent la pilota. I ara ha de guanyar metres aquí Francisco García, ha acabat de sortir, serà possessió pel Gòtics. Pierre Coms, mirant de sortir des del darrere, avançant metres aquí. Blau, blau, dos blau, dos blau. Els jugadors del seu per mirar de recuperar. Se l'acabaran duent el Gòtics. Tancant-li la porta aquí a Gabriel Casado. El llançament de Gòtics endavant, tornarà a ser possessió per seu. Ha de començar des del darrere, atacant Eric Alsina. Anar-se'n Nil Farrell, compta Nil Farrell, ningú el para, Nil Farrell, se li ha escapat l'oval. Se li ha escapat l'oval. I estan fora de joc. Sobre el placatge, fa un avant i estem fora de joc. Ha hagut avant i possessió pel seu. Sobre el placatge, hi ha un avant i el blau estem fora de joc. Doncs aquí... Entenc que l'àrbitre diu que l'avant ha sigut del jugador del Gòtics, però el que portava la pilota era el del seu. Era el Nil Farrell, que l'anava pujant. No sé si s'ha confós o és que ens hem perdut i algun jugador del Gòtics que l'ha pogut tocar per allà al mig. Després el jugador des davant la recupera. Doncs torna a estar a prop de la línia de marca el seu. 15-16-10. Queden 2 minuts. Se l'endurà... Sense mans! Se l'endurà... Vermell! Gòtics. Veurem què fa aquí el Gòtics, la pressió... Recuperarà el seu... Recupera. I mira de jugar. Francisco García. Mirant de jugar cap a la banda dreta, a prop de la línia de cal. Al terra. Munten el rack. I nova fase pel seu. Tancant-li la porta. Aquí, el Gòtics. Els jugadors del seu, òbviament, mirant d'apurar, buscant l'assaig que li pugui donar la victòria. Pressiona el Gòtics, el seu que juga, avança metres i va Albert Pedro Botet. Ja, semipèrdua, encara té la possessió, però finalment el seu, pràcticament al darrer minut ja d'aquest partit, encara és possessió pel seu. Torna a jugar Francisco García, compta, la guanya. Avant. Aquí la volia, anava a per totes, darrer minut, però ja veiem un minut en Rafa Nogales com anava directe a la marca. Laura Melé. Introducció pel seu. Tensió aquí al Torrent de Llops. 30 segons, li queden al partit. Introducció del seu, compta, se l'endú. Francisco García, se l'endú el seu. Mira l'argentí d'avançar metres. I torna. El seu, al terra. Nova fase. Està molt sol. Han de guanyar com pot metres aquí al seu.
El Gòtics molt seriós en defensa. No hay ventaja. Francisco García, que mira de canviar-la. Joan Hernández, va al terra. Nova fase i torna. Ja complert el temps. S'han complert els 80 i va Albert Pedro Botet al terra, nova fase. I torna el seu apropant-se metre a metre, centímetre a centímetre, cap a la zona marca del Gòtics. Va amb tot, li han tancat la porta, va pel centre, nova fase. Se l'endú i avança metres, Eric González. Que ara serà possessió pel seu, acaba de recuperar-la. Ara compta, ara sí que l'han perdut. L'ha perdut el seu, l'ha guanyat el Gòtics. El llançament a Tuix. Final del partit. Gòtics, que estarà a la final de la Foixarda la setmana vinent. 16-10 ha guanyat el seu, esclat d'alegria. I al final, victòria del Gòtics. Doncs el Gòtics al final que ha sabut patir, i tant. Ha sabut apretar les dents en defensa i ha fet el que no havia fet els últims 15 minuts, que és no fer cops de càstig. Amb prou feines ha entrat al raig, ha seleccionat molt bé quin havia entrat, s'ha posat mig metre per darrere per no caure en fora de joc i això ha acabat ofegant l'atac del seu. Anava movent-la, però sense gaire resultats. Per cert, tenim ja l'MVP d'aquesta semifinal. Avui l'MVP és per la working class, per la classe treballadora. Pels Gepetto Brothers, que diria el mític Andrés Montes. Crec que li hem de donar a l'Andreu Carbonell, el capità del Gòtics. Si dèiem la primera part que és un líder que tira endavant el seu equip, crec que avui ho ha demostrat en el placatge, en la feina constant tant en atac com en el suport, també en els racks. Crec que es mereix el tercera línia de 22 anys que avui sigui el millor jugador del partit. Doncs MVP per Andreu Carbonell. Per Andreu Carbonell. MVP per Andreu Carbonell i veurem ja de seguida com s'està fent el passadís. Els jugadors del Gòtics ara li fan amb el seu, després veurem l'altre. Ha estat un partit on al final el més mogut, el més interessant, tot plegat, ha passat els darrers 20 minuts de partit. 60 de tanteig, 60 d'un joc més treballat, un joc on ha costat més veure que passessin coses, i al final els darrers 20 ha estat quan el seu ha reaccionat, quan ha anat per totes, i quan el Gòtics també ha hagut de defensar-se de valent. Sí, em sembla que el duel tàctic, el duel de les pissarres l'ha guanyat el Jordi Villalante, perquè el partit ha anat per on li convenia al Gòtics, menys en una seqüència de 10 minuts de la segona meitat, que és quan el seu ha demostrat ser un equip molt perillós. El partit l'ha portat molt cap on volia el Gòtics. Gòtics bé! Gòtics bé! Gòtics bé! Gòtics bé! Gòtics bé! Gòtics bé! Estem veient aquest passadís i ara, òbviament, com van els jugadors de Gòtics cap a la zona on està la seva afició per fer pinya i per agrair-los el suport. Els escoltem cridar, els de Gòtics. Gòtics, Gòtics, no esperem, si nos gusta, os jodem. Doncs els jugadors del Gòtics que fan pinya, els del seu... Va por Xavi! Va por Xavi! ¡Un partido! ¡Quinta! ¡Todo! Doncs la pinya del Gòtics, el primer equip que s'ha guanyat el bitllet per anar a la Foixarda, per ser a la Foixarda la setmana vinent a la final de la divisió d'honor catalana Vueling. I nosaltres de seguida que anirem amb el nostre company, en Víctor, que té protagonistes ja sobre el terreny de joc, protagonista del Gòtics. Amb l'Andreu Carbonell, MVP del partit, bé, alegria immensa, imagino. Molt immensa, una passada. Portem somiant amb aquesta final una barbaritat de temps, treballant, esforçant-se cada dia, dimarts, dimecres, dijous, pluja, increïble.
Partit complicat, us heu posat per endavant, però s'ha complicat al tram final. S'ha complicat una mica, ens hem desordenat al final, cansanci, un par de fallos, no han sabut organitzar bé la defensa, han aprofitat molt el seu, tenen molt bona qualitat, molt bon nivell per les bandes, han sabut fer-ho bé, però bueno, no ens hem rendit fins al final i al final ho hem pogut treure endavant. També el factor vent ha estat molt influent, no? Bastant influent, el nostre xutador en algunes ocasions no s'ha vist gaire segur i hem optat per anar tuix, algunes no han sortit molt fines tampoc, però bueno, aire, pluja, el que sigui, tirem endavant. I ara la final, què significa per vosaltres? Una alegria immensa perquè juguem a casa, és un factor positiu que ens anima molt i volem arribar al final i no, molta alegria. Felicitats. Gràcies. A un dels jugadors del partit. I tant, l'MVP, l'Andreu Carbonell, amb ganes de ser ja la setmana vinent a casa, mirar de guanyar el títol de la divisió d'honor català Welling, un títol que estarà molt i molt renyit perquè ara ve un autèntic partidat. Al final, però, ells s'ho han merescut, han fet un molt bon partit, una molt bona semifinal, molt seriosa, que és com ha de ser una semifinal per tot el que et jugues, i al final li ha valgut el bitllet per la gran final. Sí, és comprensible que els equips, els entrenadors, en partits de semifinals, en partits de KO, apostin per minimitzar les errades més que per tirar-se bojament a l'atac. Tant, va, anem amb més protagonistes. Doncs ja estem amb un protagonista del CEU, en Francisco García, també un dels homes destacats d'aquest partit. Francisco, al final no ha podido ser, lo habéis peleado hasta el final. Sí, creo que tuvimos un primer tiempo muy malo, no supimos jugar con el viento, creo que nos pusieron todo el tiempo en nuestro campo y nada, en el segundo tiempo creo que nos dimos cuenta de que podíamos jugar, pero nos dimos cuenta faltando 20 minutos, que fue donde hicimos nuestro juego, el que veníamos haciendo todo el año, pero bueno, no alcanzó. Yo creo que si jugamos 5 o 10 minutos más lo podíamos haber ganado. A destacar esa reacción, ¿no?, del equipo cuando parecía que lo teníais perdido, os habéis metido otra vez en el partido. Sí, fue un ensayo que nos dio una inyección anímica, y ahí empezamos a levantar todo el equipo, que estábamos un poco bajos, y nada, nos faltó eso, 5 o 10 minutos del mismo juego que hicimos los últimos 20-25 minutos. Aún así, un buen papel en esta competición, ¿estás satisfecho dentro de lo que cabe? Sí, en mi primer año creo que fue un gran año, hemos perdido 3 partidos en todo el año, un año largo, creo que estábamos para la final, pero bueno, las semifinales son un juego de detalles que el que menos se equivoca es el que pasa, y bueno, fueron detalles que hicieron que Gothic pase, un muy merecido triunfo, la verdad que juega muy bien y se lo merece. Muchas gracias. Hasta luego. Gracias. Les valoracions posteriors al partit de Francisco García. Doncs m'ha agradat, molt autocrítica a l'inici, molt realista, molt sabent del que parlava, no? Del que és jugar unes semifinals i del que costa plantar-se en una final. Francesc, nosaltres ara farem una aturada per viure de seguida l'altra semifinal. Ja veiem que tenim per aquí els Sitges escalfant, un altre partidàs, Sitges-Barça. Sí, sens dubte, i esperem que no hi hagin tantes interrupcions, no hi hagin tants nerviosismes i puguem veure un partit de rugbi ben mogut. I tant, veurem què ens depara aquesta segona semifinal. Va, una aturada i tornem. De moment, Gòtics ja està a la final, després de superar el seu en aquesta primera semifinal. Fins ara.